Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per assistir. Avui és un dia una mica complicat. Vam fer una previsió benèvola del dia, però mireu, som la minoria selecta. Bé, en primer lloc donava les gràcies de tot cor al Carles Macián, que és adjunt a la Secretaria General d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya. Per tant, d'alguna manera exposarà quina és l'actual política del nostre govern en una matèria tan delicada i que té tanta incidència en la nostra vida, tant dels que som ciutadans de sempre, perquè hem nascut aquí, com els que han vingut des d'altres països. Per tant, és un problema que ens afecta a tots i que afecta a l'evolució social, política i a l'ètica del que és una societat lliure, progressista i avançada. Jo el vaig sentir fa ja molts mesos i em va agradar la seva exposició, el vaig convidar i de forma molt generosa em va dir que sí i ha vingut avui per estar amb nosaltres. Aquesta conferència s'emmarca en un cicle que és el segon any que organitza la nostra secció, la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques del Centre de Lectura, sobre pau i drets humans. Ho vam encetar donada la col·laboració molt intensa que mantenim amb l'Associació per la Pau, l'IESEL i Josep Vidal i Lletja, que otorguen els Premis per la Pau des de fa més de 30 anys, s'otorguen en aquesta casa i últimament doncs hem arribat a un conveni, un acord, mitjançant el qual el Centre de Lectura esdevé mantenidor. És a dir, ens han fet la dotació del premi i d'alguna manera doncs entomem la responsabilitat de donar-li continuïtat. I vam pensar que una manera d'acompanyar aquest acord, que és molt satisfactori moralment per la nostra entitat, doncs era organitzar aquest cicle anual sobre pau i drets humans. Ho vam començar i ho cloem en aquest moment. Segurament el dia 15, ja ho anunciarem, vindrà l'Òscar d'Open Arts, que és el premiat en l'Open Arts, el premiat en aquesta edició del 2016 del Premi Vidal i Lletja, i volien que vingués i per fi hem trobat una data i serà el dilluns, dia 15 d'aquest mes, que farem aquesta conferència i ja s'anunciaran. Bé, jo per presentar, també tenim amb aquest cicle, hem trobat la col·laboració del Col·legi d'Advocats de la Ciutat de Reus, que doncs hem preparat algun dels actes que s'han fet i tenim voluntat de continuïtat. I per tant també és un element satisfactori poder col·laborar amb el col·legi, perquè el col·legi ha creat una comissió de drets humans i d'alguna manera ells comencen a partir d'aquest curs i d'alguna manera doncs és bo trobar sintonia, trobar complicitats i a més doncs creiem que el que hem fet aquest any tindrà futur. Bé, en Carles Macián, contràriament al que sovint ocupa en aquesta tribuna, és una persona que té una formació científica. És físic i a més té estudis de ciències exactes i d'alguna manera ha fet una evolució cap al que és l'administració pública, és màster en administració pública, a partir de la docència, crec jo, vull dir, intento interpretar. És una persona de formació científica, entra al món de l'ensenyament i li preocupa no només l'impartir les classes, sinó l'organització del lloc i el context i l'institució on imparteix les seves classes. I amb aquesta línia doncs, ha arribat a ser l'adjunt de la Secretaria General. És una persona doncs, que també té una experiència en el món associatiu, juvenil, a Hora 3, jo també vaig participar quan era molt jovenet, també en el món universitari, amb l'agrupació d'estudiants progressistes per la independència,
i també té una vinculació política amb Esquerra Republicana de Catalunya, però bé, avui està convidat com a persona vinculada a la política del govern de la Generalitat de Catalunya. Jo no em vull extendre més, sinó oferir-li la nostra tribuna i també dir-li que ens ha permès poder enregistrar la seva conferència i això també ho penjarem a la revista digital del Centre de Lectura perquè els socis que avui no hagin pogut venir, doncs ho puguin socis o ciutadans, puguin accedir-hi. Carles, teniu la paraula i moltes gràcies. Molt bé, en primer lloc, doncs, òbviament agrair la invitació i l'oportunitat que tenim de dedicar una estona a una activitat que habitualment no tenim massa temps de fer, que és la de reflexionar i compartir la reflexió amb persones interessades en el tema que ens ocupa. El títol de la conferència o de la presentació que us faré el teniu projectat aquí darrere i bàsicament gira al voltant de tres paraules i la conferència està estructurada al voltant d'aquestes tres paraules. La pregunta: existeix una política catalana d'immigració? Òbviament la resposta que donarem al final és afirmativa, la resposta és que sí que existeix, i anirem donant voltes a, primer, als conceptes al voltant d'immigració, i intentaré obrir una mica el focus i anar més enllà del que estrictament entenem habitualment per immigració i posar-ho en un context més ampli. Després dedicarem una altra part a fer una panoràmica de la situació del país respecte a aquestes qüestions i finalment entrarem en la pregunta i en la primera de les paraules, que és si existeix una política, i parlarem de quina és aquesta política i quin enfocament li donem des del govern de la Generalitat, des del govern de Catalunya. M'agradaria, perquè segurament obrirem moltes qüestions que seran del vostre interès i poden generar o bé preguntes o bé intervencions, o fins i tot podem tenir punts de vista diferents, seria molt interessant que al final de l'exposició tinguéssim un torn d'intervencions o de preguntes o de debat amb les persones que tingueu interès de fer-lo. Llavors, si de cas entrem una mica en matèria. La primera qüestió que us deia de les tres la dedicarem als conceptes, als conceptes bàsics. Si em permets, m'estimo més seure i veureu com. Perfecte. Cap problema. La primera són els conceptes. La pregunta al principi gira al voltant de la paraula immigració, però jo voldria ampliar el focus i parlar de tres conceptes que els teniu aquí retratats. El concepte de mobilitat de les persones, mobilitat humana, de diversitat, també de la societat, i de l'accés i la ciutadania. Per tant, de què estem parlant? En realitat, quan parlem de les polítiques que li posem per abreujar la paraula immigració, estem parlant de dos grans temes. D'una banda, un gran tema, que és el de la mobilitat internacional, el moviment de les persones més enllà del seu entorn proper, de la seva realitat quotidiana, del seu país. I després un altre paquet, que és aquesta gent que es mou i que ens desplacem, perquè no és, ho fem tots, de moure'ns pel món, quan canviem de societat, quan canviem de país, del lloc on habitualment estem, com accedim o com s'accedeix a la ciutadania. Per tant, aquests són dos punts que van més enllà de l'estrictament, el que podríem dir, les polítiques d'acollida o d'acollida i integració de les persones immigrants. La primera qüestió, la de la mobilitat, plantejaré la pregunta de per què es desplacen les persones, per què ens movem i com gestionem aquests moviments. I en la segona, el tema que originàriament, per simplificar, li diríem les polítiques migratòries, que és com acollim i integrem aquestes persones que arriben a la nostra societat, fruit d'aquests fluxos de mobilitat, i com definim les regles d'accés a la ciutadania, que encara que ens pugui semblar un tema d'una banda que potser té un aspecte jurídic legal o un de discussió conceptual, va molt vinculat a la forma en què tractem la diversitat de la societat, de les nostres societats. Primer, comencem, veiem per què es desplacen les persones. És una classificació d'aquest tipus, classificació dicotòmica, de dividir en dues categories, els desplaçaments forçats i els voluntaris. La gent, les persones, es mouen pel món, es mouen a grans distàncies. Una part d'aquestes persones, aquests desplaçaments, els fan per causes forçades, no volgudes. Aquí teniu tres tipologies, podríem analitzar-les amb més detall si volguéssim, una molt actual i molt de l'actualitat mediàtica,
per causa dels conflictes armats, de les guerres, de les guerrilles, de les violències de tot tipus, que provoquen que hi hagi gent que hagi de fugir de casa seva, del seu país, simplement per salvar la vida. L'altre dia estàvem parlant amb una família de refugiats que venien de Síria i era una família de classe mitjana que no havien estat participant ni en la revolta contra el règim de l'Assad ni estaven ficats, per dir-ho així, en el conflicte, però van veure un dia com uns veïns de la casa del costat els mataven a la porta, venien a buscar-los i els mataven. La família va decidir que no es podia viure en un context d'aquest tipus i van marxar. La decisió no va ser voluntària, no van marxar perquè van voler. És un desplaçament de tipus forçat. O quan algunes persones pateixen persecució política, pel seu credo religiós, per la seva orientació sexual, per qualsevol altra circumstància que violenti els drets humans. I, per tant, marxes, fuig d'aquella situació, d'aquell entorn en el qual has viscut, senzillament per poder viure tal com ets sense que et persegueixin. O cada vegada més hi ha desplaçaments forçats per causes ambientals, per catàstrofes ecològiques, per catàstrofes meteorològiques. El canvi climàtic, per exemple, està provocant un lent però imparable creixement del nivell del mar. Fins i tot hi ha estats, hi ha un país, un estat a Oceania, allà entre el Pacífic i Àsia, entre Amèrica i Àsia, que d'aquí 30-40 anys està previst que desaparegui, senzillament perquè haurà pujat l'aigua. Llavors aquella gent marxaran de casa seva de manera forçada. Per tant, tenim tot aquest paquet que col·loquialment, quan parlem, li diem el paquet dels refugiats. Hi ha altres desplaçaments que són voluntaris, que no tenen aquesta càrrega d'obligatorietat per salvar la teva vida o per poder viure amb unes mínimes condicions de llibertat o de respecte als teus drets. El gran paquet dels desplaçaments voluntaris és el de les migracions de tipus econòmic i altres desplaçaments molt importants que tots practiquem, a més, el turisme és un fenomen que ja s'ha, diguem, universalitzat i globalitzat, l'hem incorporat a la nostra vida i no deixa de ser un fenomen de mobilitat internacional també, o els estudis moltes vegades. Pel que fa a les migracions econòmiques, aquí tindríem una discussió sobre si són forçades o no. I és una discussió important. De fet, la frontera de distinció a vegades entre una migració voluntària, perquè tu vols canviar de vida, millorar les teves circumstàncies, i la migració perquè no tens més remei per poder viure amb una mica de dignitat pel que fa a la teva subsistència o la teva família, és una frontera molt tènue. I des del nostre punt de vista com a país d'acollida, un cop arriben, la diferència és zero, un cop han arribat, si la causa ha estat forçada o no. Aquestes són les raons per les quals les persones es desplacen. No és un invent del segle XXI, l'espècie humana és nòmada. Els nostres avantpassats que van sorgir farà al voltant d'un milió d'anys al centre d'Àfrica es van començar a escampar pel món perquè som una espècie que ens movem, canviem d'entorn amb molta facilitat. De fet, hem ocupat gairebé tots els ecosistemes de la Terra, per tant, no és cap novetat. I al segle XX s'ha produït un fenomen que és el de la globalització, gràcies a les millores tecnològiques que ens han permès comunicar-nos ràpidament a llargues distàncies, desplaçar-nos ràpidament a llargues distàncies, l'economia s'ha fet global, s'ha fet mundial, i això ha portat també que la gent ens movem a nivell global, a nivell mundial. Si parléssim amb els nostres avantpassats de fa 500 anys, el seu radi de mobilitat habitual era molt curt, era el poble, la comarca, el comtat en el qual vivien, la regió on estaven i poca cosa més. Era molt estrany que algú viatgés o viatgés molt lluny. Ara no. Ara el que és molt estrany i ens crida l'atenció és que algun veí nostre digui és que jo no he anat a Barcelona, per posar una distància curta, al nostre país ho trobaríem gairebé exòtic. Doncs això abans era al revés. Ara s'ha generalitzat, per tant, aquesta mobilitat internacional. I això té una explicació relativament senzilla, el per què la gent es mou. Bàsicament, i és una llei de les ciències naturals aquesta, sempre que hi ha una diferència d'algun nivell, d'alguna magnitud física, es produeix un moviment, es produeix un flux. Quan hi ha una diferència de temperatura apareix el vent, hi ha un moviment d'aire. Quan hi ha una diferència de pressió també, quan hi ha una diferència d'energia es produeixen també moviments. Jo crec que és una llei física que passa en molts sistemes físics o químics. Resulta que amb les persones ens passa exactament igual. I hi ha un motor de la mobilitat humana, hi ha un motor claríssim, que és el de el gradient, la desigualtat, si volem dir unes paraules més de ciències socials per facilitar la comprensió, la desigualtat de renda.
la gent es mou buscant millorar les seves oportunitats d'ingressos, de renda i, per tant, de poder fer un projecte personal, de creixement, de construir una família, de tenir un horitzó de vida millor. I mentre hi hagin grans desigualtats de renda al món, hi haurà moviments de persones. I això és intrínsec i és natural, és un fenomen que no canviarà mai i això estarà passant sempre. Si ho volem mirar des d'un altre punt de vista, el tema dels desplaçaments forçats passa el mateix amb el tema de les llibertats individuals. Si en un país no hi ha llibertats i en el del costat sí, la gent tenim aquesta estranya tendència de voler viure amb una certa llibertat individual i amb un cert respecte dels nostres drets i, per tant, si en un lloc no se'ns respecten aquests drets o s'amenaça la nostra integritat o la nostra llibertat, marxarem a un altre lloc on no passi això. Per tant, aquestes causes de desnivell que hi ha en tot el món, de desigualtat, que són, no direm estructurals i eternes, però serà molt complicat que desapareguin, provoquen constantment que la gent es mogui. I per tant això acaba sent un fet natural, la mobilitat humana. Com gestionem això? Perquè això és un fet, no? Ho podem fer de dues maneres, aquí hi ha dues actituds. Una, reconèixer que això és un fet natural i gestionar-lo, i això vol dir bàsicament dues coses. Una, aprofitar els beneficis. El moviment de persones no és intrínsecament pervers, sinó que pot i aporta, de fet, beneficis a les societats que viuen aquests fluxos, o com a mínim els que són perceptors d'aquests fluxos. L'altre dia un professor d'una universitat alemanya ens explicava que havien fet uns estudis molt seriosos, com fan els alemanys habitualment amb aquestes coses, són molt quadrats, i havien fet uns càlculs molt precisos en el qual demostraven que l'arribada d'immigració a Alemanya era imprescindible per mantenir el nivell de vida del poble alemany actual, i que si no venia gent, s'empobririen. I que l'aportació econòmica de la gent que estava venint, dels immigrants, era positiva, comptant el que aportaven i el que rebien. Per tant, el fet de la mobilitat internacional aporta o pot aportar beneficis a les societats. I després l'altra qüestió és fer planificació, anticipar problemes, anticipar les solucions als problemes. Això és com si parléssim de la gestió de l'aigua. Si un no fa planificació d'una conca hidrogràfica, de tenir nets els rius, les rieres, de preveure unes obres hidràuliques determinades, quan plou massa tenim catàstrofes i desgràcies, efectivament. Però si està ben planificat i ens anticipem, la gestió d'aquestes situacions pot ser relativament senzilla o assumible, fins i tot beneficiosa. Per tant, aquesta és una possible actitud. Hi ha una altra actitud, parlo d'actituds perquè són l'enfocament en què després es fan aquestes polítiques, que considera la mobilitat com un problema i que la gestió llavors és reactiva, i aquestes actituds porten a posar barreres, moltes vegades només legals, però en alguns casos, com coneixem a través dels mitjans de comunicació, barreres físiques. El nou president dels Estats Units que està proposant construir una tanca alta i gruixuda i robusta entre Mèxic i Estats Units, en una frontera llarguíssima, o la tanca que hi ha a Palestina, Israel, o la tanca no tan vistosa però que també existeix a Ceuta o Melilla. És a dir, tenim aquestes situacions, hi ha una reacció davant dels fluxos, que és dir, posarem barreres. Aquesta reacció la podem entendre, la podríem comprendre per raons vàries, però és una reacció que acaba portant a diferents dificultats també. Una, la pèrdua de drets en les fronteres. Quan les fronteres tenen aquestes característiques, els drets humans estan en un interrogant moltes vegades. Nosaltres tenim la sort de viure a l'interior d'un país i la sensació de respecte als drets humans que podem tenir pot ser bona o molt bona. Quan vas a la frontera del propi estat espanyol, a Ceuta o Melilla, o a la frontera a l'aeroport de Barcelona, que també hi ha una frontera, la sensació que pots tenir si heu passat aquestes fronteres no és tan agradable. I les persones que en lloc de sortir, com podem fer nosaltres, entren o intenten entrar, de vegades els seus drets no s'acaben de respectar en la mesura que s'haurien de respectar. Això fa també que aquests fluxos de persones, que són bastant inevitables, es tornin fluxes molt insegurs, i aquestes rutes per les quals venen aquestes persones i seguiran venint es tornin uns llocs molt perillosos. En el cas dels refugiats ho estem veient moltes vegades, quan vinguin els d'Open Arms us ho explicaran, perquè ells estan fent una tasca excel·lent d'ajudar materialment a la gent que pateix en aquestes rutes. La gent pateixen agressions, paguen unes màfies que, segons estan dient, les màfies que abans es dedicaven al tràfic de drogues ara es dediquen a una altra cosa molt més lucrativa i segura per ells, que és el tràfic de persones.
Per tant, acaben generant efectes secundaris que considerem que no són els apropiats. Òbviament, quan us estic fent aquesta presentació de les dues actituds, jo prenc partit per una, no? I suposo que es nota que hi ha una que considero que és l'adequada i una altra que ens genera bastants problemes. La globalització i tot aquest fenomen de la mobilitat ens porta també a tenir unes societats cada vegada més diverses. La diversitat cultural ha existit sempre a les societats europees. No cal anar lluny, eh? A Catalunya, a l'edat mitja, fa 800 anys, convivíem gent de tres religions diferents. Convivíem perquè hi vivíem junts. De fet, van estar vivint juntes aquestes religions fins l'any 1492, en què es va expulsar els primers, en aquest cas els jueus, i el 1609, que es va acabar d'expulsar els altres que quedaven, que eren els musulmans. La nostra societat era una societat multicultural ja d'origen i la convivència a vegades era més bona o més dolenta. Bastantes vegades va ser bona o molt bona aquesta convivència, altres no tant, però la diversitat ja la portàvem d'origen. Aquesta diversitat, no només religiosa, també lingüística, també de classes socials, això és un fet estructural a Europa. El que sí que ha passat és que amb la globalització i, per tant, amb l'augment d'aquesta mobilitat de persones de tot el món, el que sí que ha augmentat és el grau d'aquesta diversitat. Després, quan veiem les dades a Catalunya, veurem que a Catalunya hi ha gent de gairebé tots els estats del món. Dels 192 estats que crec que estan reconeguts a les Nacions Unides, tenim gent que prové de 180 d'ells. I els que ens falten acaben sent petites illes del Pacífic, que hi ha molt poca gent i que es mouen poc, o es mouen menys. Per tant, gairebé tenim gent de tot arreu i parlen més de 300 llengües es parlen a Catalunya. Per tant, el que sí que s'ha produït és un gran increment de la diversitat, això és cert. I aquest increment, igual que us deia abans, que el flux de persones és un fet i podem estar més d'acord o menys d'acord amb els fets, però els fets són fets, la diversitat de les nostres societats acaba sent un altre fet. I ens agradarà més o menys, ens haurem acostumat més o menys, però és un fet també. I aquests fets, el nostre punt de vista és que el que hem de fer no és amagar-los, sinó gestionar-los i intentar tractar-los de manera positiva. És per això que la gestió de la diversitat ha acabat esdevenint un tema central en l'agenda política i en l'agenda de les polítiques públiques també. A nivell intern, a les nostres societats, el tema de l'acollida i integració de les persones immigrades és un tema que ja fa molts anys, fa potser 30 anys no era un tema de primera línia, però des de fa uns 20 aproximadament sí, i cada vegada doncs, té un pes més central en l'interès de tothom, com fins i tot la part negativa també de l'opinió pública, a vegades que es poden mostrar actituds xenòfobes, racistes, de discriminació, això forma part del debat de les polítiques de forma claríssima. I a nivell internacional que us he d'explicar, amb grans conflictes mundials que giren al voltant d'aquesta diversitat cultural o d'allò que en diuen alguns intel·lectuals, li diuen el xoc cultural, entre diferents suposades cultures que s'enfronten. Doncs això està afectant aquesta agenda pública de forma claríssima. Llavors, introdueixo un últim element dels conceptes, he introduït la mobilitat, la diversitat, i ara faríem un últim, que és parlar de ciutadania. El concepte, la paraula primer, la paraula ciutadania o nacionalitat. La paraula ciutadania i nacionalitat jo la faré servir de forma gairebé sinònima. Al nostre país això voldria dir el passaport. Tenim passaport, en aquest cas tenim passaport espanyol. Si som ciutadans de l'estat espanyol tenim nacionalitat, aquí en diuen nacionalitat, però en altres llocs del món això se li diu tenir ciutadania. Per tant, la faré servir de manera, diguem, gairebé sinònima. Aquest concepte de ciutadania o de nacionalitat no és un concepte que vingui de tota la història, sinó que hi ha un moment en què es crea. I aquest concepte apareix a l'època en què apareixen els estats-nació, a finals del segle XVIII, principi del segle XIX, sobretot. És a dir, en el moment en què comença a desenvolupar-se allò que li diríem la democràcia liberal, la democràcia que coneixem a Europa. Abans, el vincle de les persones era un vincle amb el sobirà, era un vincle de súbdit i sobirà, i abans de senyor feudal, en un altre temps, o de senyor d'esclaus, quan hi havia esclavisme a les societats. Per tant, eren uns vincles diferents. En el moment que apareix la democràcia, tal com la entenem més o menys actualment, apareix aquest concepte de ciutadania. Per què apareix? Perquè els principis que basen les democràcies liberals, els estats moderns-nació que coneixem, que són els del liberalisme econòmic i polític, per tant, el mercat i el joc polític,
es va veure que no acabaven de donar tota la força de lligam, de cohesió que necessitava una societat, o que tenien clares tendències, diguem, de seccionar aquella societat. Si parlem en termes econòmics, el tema de les diferències de classe social és molt obvi, que si només juguem al mercat, hi ha gent amb molt bon nivell econòmic, una determinada classe social, normalment minoritària, i molta altra gent que potser no té aquest nivell, i això pot produir un trencament de les societats. I si ho mirem des del punt de vista polític, doncs hi ha un trencament semblant o que pot tenir contactes amb aquesta divisió que us he fet, de tendències polítiques. No? Per tant, la idea de que les societats havien de tenir un vincle fort que les relligués porta a que aparegui aquest concepte de que jo sóc membre d'aquesta societat, d'aquest estat-nació, i el vincle és això que li diem la nacionalitat, la ciutadania. Per aquesta raó es crea aquest vincle i apareix en el mateix moment. Això que en el seu moment és un gran salt endavant, segurament, és una conquesta de la humanitat, amb el pas de temps veiem que té alguns problemes. I aquest vincle entre nacionalitat o ciutadania i l'estat-nació es construeix a la imatge i semblança, s'afaiçona amb l'aspecte de la majoria cultural de cada estat-nació. I això fa que els grups socials que no són d'aquesta majoria, perquè les societats són diverses, ja ho eren al segle XIX, pateixin. I això, per exemple, a Catalunya ho vam viure, ho hem viscut, ho estem vivint encara, segurament, durant un llarg període de temps en què hem estat una certa, i som una certa minoria cultural respecte a l'estat espanyol. I és una situació que ens provoca certs patiments i certes discriminacions i certs malestars. O els pobles indígenes en el moment que hi havia les colonitzacions dels europeus a Amèrica o a Àfrica o en altres llocs. No? Aquests grups minoritaris que no formaven part de la identitat cultural majoritària patien. I això ha acabat passant també amb els grups d'immigrants que tenim a les nostres societats, que no comparteixen aquesta identitat majoritària. Per tant, aquest concepte de nacionalitat lligat a l'estat-nació i, per tant, en una certa forma cultural, ha beneficiat a la majoria. Ser francès a França, entenent ser francès en ser francòfon, cristià, blanc, amb uns costums determinats i amb un sistema de valors determinat, doncs sí que té uns grans avantatges. Quan ets francès a França però ets musulmà, un color de pell diferent i uns costums diferents, la situació no és tan exitosa per a aquest ciutadà, que en principi és igual de ciutadà, hauria de ser igual de ciutadà que els altres. No? I això, si és una dinàmica que no es treballa bé, acaba portant a que els minoritaris surten perjudicats. I aquest perjudici pot ser una desconfiança envers les minories, una certa por respecte a aquestes minories, o una certa disjuntiva que es plantegi entre assimilació, és a dir, o et fas com el grup majoritari o si no t'excloem d'una certa manera. I això ho hem viscut en un nivell només potser cultural, no? Però ho hem viscut a l'estat espanyol. O a França, per exemple, l'adhesió als valors de la República Francesa, d'aquest concepte de francesitat, li podríem dir, passen per unes determinades pautes culturals que es pressiona que la gent les agafi i, per tant, que s'assimilin. I si no t'assimiles, tens un cert risc d'exclusió, de quedar al marge d'aquest grup majoritari. Per tant, el concepte de nacionalitat, de ciutadania, acaba tenint un cert impacte negatiu amb aquests que en diem els minoritaris, la gent que no forma part d'aquest grup majoritari de la societat. Ja he donat les dues paraules en el resultat d'aquest model, que pot conduir a una tendència que li diem l'assimilacionisme, és a dir, fes-te com som nosaltres, que som els majoritaris, o si no, quedes al marge, que és l'altra tendència, el segregacionisme, en formats tous o durs. Un segregacionisme extremadament dur pot dur, per exemple, a la segregació racial. I hem vist exemples propers en la història i en l'espai de societats que tenien un sistema de segregació racial muntat als Estats Units fins als anys 60, per exemple, o Sud-àfrica, o el règim nazi a Alemanya, que va practicar aquesta segregació racial fins a l'últim extrem amb una sèrie de minories que tenia, especialment amb els jueus. No? Clar, això pot portar a extrems molt durs. Llavors, la manera com acabem abordant aquesta diversitat que hi ha a les societats acaba condicionant com donarem accés a ser o no ser ciutadà, perquè ens obliga a definir-nos, a pensar qui som nosaltres.
I és una reflexió que quan l'estat-nació, quan la Revolució Francesa construeix una nova forma d'estat i neixen aquí els estats-nació i comencen a desenvolupar-se, en el fons van fer una reflexió de qui som. Qui som els francesos, qui som els anglesos, que va acabar fent-la qui som els alemanys, els italians, la van acabar fent tothom. I en la definició que tu facis de qui ets, acabes optant per un cert model de gestió de la diversitat. Si ser francès és obligatori, ser francòfon, laic o cristià i d'una determinada manera, això marca una manera d'atendre, de tractar la diversitat en aquella societat i en altres societats que tenen aquests paràmetres una mica diferents. El Regne Unit, ser britànic, no exigeix potser tantes adhesions exactes de tipus cultural com a França ser francès o a lo millor a Itàlia. Tenim, per tant, una reflexió sobre qui som que ens porta, per tant, a definir com s'accedeix. I això entronca amb un tema jurídic, no? Que és les dues grans tradicions que hi ha a Europa per arribar a la nacionalitat. Tu pots adquirir una nacionalitat amb dos principis, que això, com passa sempre en el dret, es posen unes expressions en llatí, que per tant, la font de tota aquesta història és molt antiga, és del dret romà, de la tradició del dret, que és el jus sanguinis, el dret de sang o el dret de sol, el jus solis. Tu pots adquirir la nacionalitat perquè ets de sang, perquè ets un nacional d'aquella nació, perquè eren els teus pares, els teus avis i 34 generacions que van darrere, si vols, o pel dret de sol, perquè hi vius, perquè resideixes en aquell territori. I això dona dos models molt diferents de gestió de la diversitat. El primer, el del jus sanguinis, el dret de sang, dona societats en què la porta d'accés és la integració, l'assimilació només. O com a molt, i s'incorporen moltes legislacions, és dos o tres generacions després, perquè no se'ns enquisti un grup d'estrangers, de no nacionals a les nostres societats, de gent que viu aquí i ha viscut anys i generacions, però que no són de sang, acabes donant unes portes d'accés a la nacionalitat. Hi ha països que tenen aquest sistema. Si tu ets alemany, fill d'alemanys, ets alemany automàticament. I si no ets fill d'alemanys, és molt difícil que siguis ciutadà amb nacionalitat alemanya. D'acord? I l'altre, en canvi, el dret de sol, és un dret diferent, no és per sang, no és per identificació cultural, sinó és per residència. I això dona una perspectiva diferent als que vivim en el mateix territori, la mateixa comunitat humana, no? I llavors això dona una perspectiva molt diferent d'accés a la ciutadania. La nostra, la que nosaltres defensem, està més a prop d'aquest model d'accés a la ciutadania senzillament per convivència en un territori. Formem una nació, formem una comunitat humana lligada a un territori que té una història, que té unes característiques determinades, però que l'adhesió no ve només perquè ja has nascut i els teus pares, avis i besavis també, i perquè els teus cognoms són d'un tipus o d'un altre, sinó ve perquè hi resideixes i vols fer un procés, que aquí utilitzem les dues paraules claus, d'acollida, això el fa la societat, i d'integració. Per tant, no et posen una barrera per la sang, sinó que si formes part del territori, després tens un itinerari d'incorporar-te en aquesta societat. Com veieu, hem començat per una cosa molt mundial, la mobilitat, i hem acabat aterrant amb coses que, si us van sonant, després les anirem desenvolupant la part de descripció de com és el país i de les polítiques que volem fer. Llavors, aquesta última, i amb això acaba aquesta primera part, si l'accés a la ciutadania l'hem definit pel sol, per viure junts en un mateix territori, la definició de qui som nosaltres, que us deia al principi, canvia de perspectiva. I és una definició diferent, perquè el qui som nosaltres no serà els que som d'una determinada nissaga, llinatge o religió o llengua només, sinó que hi ha un component dels que formem una comunitat humana determinada. I per tant, les diferències culturals que puguin haver no han de generar en aquesta comunitat discriminacions. Després tindrem uns elements compartits, després parlarem del balanç que hi ha d'haver entre identitat i diferència, tindrem uns elements compartits, però la resta d'elements fora d'aquests elements compartits, la diferència, la diversitat, no ha de donar lloc a la discriminació. Aquest model té un nom en el món universitari, en el món acadèmic, se li diu l'interculturalisme. És una paraula molt lletja, molt llarga, si voleu, però és el nom que se li dona. I si ho diem des d'una visió més política, i que potser és una paraula que ens sona més, això és una tradició molt important en els països europeus, occidentals, i molt important a casa nostra, que es diu el republicanisme.
que és que tots som ciutadans iguals en drets i deures i que el vincle el tenim perquè ens incorporem com a ciutadans d'una col·lectivitat activament, sense discriminacions, sense desigualtats. Quan recitem allò de llibertat, igualtat i fraternitat estem dient això, ningú per sobre de ningú i per tant tots iguals en drets i deures. Llavors aquesta és una mica la foto dels conceptes. I quin país tenim? Perquè això seria interessant ara entrar i això ja ens porta una mica més a prop de l'experiència quotidiana que puguem tenir tots. La nostra societat, Catalunya, és una societat diversa. Això no és una valoració subjectiva, és un fet. I és un fet que serà estructural i per sempre. Per tant, és bo que coneguem el fet, els elements d'aquest fet i veiem com ho gestionem. Aquí, en lloc de frases, anirem traient una mica dades i gràfics i els anirem comentant. Aquest gràfic que teniu ara a la pantalla és un gràfic que presenta el creixement de la població catalana durant el segle XX, des del 1900 fins a l'any 2015. Com veieu, al fons es veu el volum de població total, tindríem aquí tota aquesta línia, i després teniu per grups de 5 anys el creixement de població, dividit la part fosca, és el saldo migratori, quanta gent va venir o va marxar, en alguns casos, per moviments. I l'altre, el creixement natural. Fixeu-vos que sense saldo migratori, ho vaig seguint ara amb el cursor, als anys 36-40 hi ha un saldo natural negatiu, ja us podeu imaginar per què, perquè són els anys de la guerra, i després hi ha moments de creixement de població, d'altres d'estancament. La població de Catalunya actual no serien 7 milions i mig. Si no hi hagués hagut participació en moviments migratoris que arriben a Catalunya, els experts diuen que ara seríem aproximadament 2 milions i mig de persones vivint a Catalunya. Ara imagineu la riquesa del país que tenim actualment, els serveis públics que tenim, amb una població com la que té Castilla i León, que té uns 2 milions d'habitants. Feu una mica la comparativa de riquesa de serveis, ara abstraiem-nos de les desigualtats fiscals, sinó de densitat de població, tindríem un país molt més pobre, òbviament. I aquesta situació... Llavors, ara venen les tres. Veieu que hi ha tres muntanyetes en tota aquesta gràfica, les vaig seguint. Primera muntanyeta, aquesta. Aquesta és la primera onada migratòria, la dels anys 20 i 30, aquella onada migratòria que van venir murcians, bàsicament murcians, valencians i aragonesos. Els meus avis, que són valenciano-aragonesos, són valencians xurros, d'aquests que parlen en manyo, van anar a treballar a l'Exposició Universal i es van quedar uns quants. Uns van tornar al poble, i en concret el meu avi va tornar al poble, però altres parents es van quedar allà. Aquests que es van quedar a Barcelona, que havien nascut, per tant, a un poble castellanoparlant, rural, etc., quan van morir, quan tenien 90 anys, no sabien parlar castellà, se'ls havia oblidat. És a dir, havien viscut un procés d'integració total, tremendo i absolut, fins a l'extrem que gairebé ja no s'expressaven en la seva llengua de naixement. És a dir, la immigració que va venir en aquells anys, no tota castellanoparlant, sí que hi va haver gent que va venir de València, però d'altres llocs, és una immigració que ja va fer aquest procés que, per dir-ho així, Catalunya sap fer també, que és ve molta gent, de vegades amb diferències culturals importants o molt importants, però Catalunya és una màquina de fer catalans, una màquina d'integrar. I això ja ho vam veure als anys 20 i als anys 30. Segona muntanyeta, és més gran i més llarga, comença als anys 50 fins als 70, és la segona onada migratòria, en aquest cas la majoria d'aquestes persones van venir d'Andalusia, Extremadura i Galícia, bàsicament, sobretot d'Andalusia i d'Extremadura, en número molt important en aquest cas. La màquina que us comento d'integració va tornar a funcionar, segurament amb una dificultat que en els anys 30 no es va tenir, que és que es va viure en un període de dictadura. I això hi ha uns quants elements de tipus cultural que la dictadura no va permetre un procés tan ràpid i tan intens d'integració com el que va haver als anys 30, perquè aquests avis de la generació que van venir als anys 20 i van emigrar es van trobar una escola que als anys 30 els ensenyava en català i que el procés cap a la llengua i la integració en les formes culturals pròpies del país va ser molt ràpid. En canvi, els anys 50, 60, 70, les circumstàncies eren unes altres. Tot i així, aquest col·lectiu ha fet el mateix procés
més lent, en alguns llocs amb menys intensitat, en alguns llocs on la concentració era més alta, amb més dificultats, però s'ha acabat fent aquest procés, igualment. Baixa molt aquí en els anys 80, als anys 80 i principi del 90 va haver una crisi econòmica molt important. Lliguem això amb el tema de la mobilitat. La mobilitat internacional va al ritme de l'economia. No cal pensar en moltes fronteres i moltes lleis. Quan hi ha feina, ve la gent, i si no hi ha feina, acostumen a marxar. Com faríem tots, eh? I això passa. I aquestes muntanyetes, o grans muntanyes de creixement de població, han anat vinculades a moviments econòmics. A l'època de prosperitat econòmica dels anys 60 i 70, sobretot, molta gent. Després, crisi dels 80, que va ser intensa, llarga, i de principi dels 90, baixada dels fluxos migratoris. Fins i tot, veieu aquí, als anys 81-85, negatiu, marxava la gent. Com ha passat el 2011 i 2015, eh? Aquí al final, veieu que el negre va per sota, vol dir que hi ha hagut saldo negatiu. Ha hagut més gent que ha marxat que no pas que ha vingut. Tercera muntanyeta, no tan muntanyeta, perquè el pic que veiem aquí de la tercera onada migratòria ha estat molt alt. Molt alt i molt curt en el temps. Diferència important amb la resta. La resta d'onades migratòries, dit d'aquesta forma, que hi ha gent que s'enfada quan es diu onada perquè sona a invasió, eh? És una terminologia que es fa servir bastant. Aquests tres tipus d'onada migratòria han tingut característiques diferents. La dels anys 20 no va ser molt alta en volum. La dels anys 50, 60, 70 va ser alta en volum, però llarga en el temps. I la del 2000-2010, des de finals del 95-2000 fins al 2010, ha estat curta en el temps i molt alta en quantitat. I si després entrem en analitzar els orígens, veurem que són diferents. Ara ja no ha vingut la immigració interna de l'estat espanyol, ha vingut gent de tot el planeta, de tot arreu. Hi ha unes procedències més importants, però tenim gent de tot arreu. Ha vingut gent de Llatinoamèrica, ha vingut molta gent del nord d'Àfrica, del Marroc sobretot, molta gent del Pakistan i de la Xina, moltíssima, gent de l'Àfrica subsahariana, de Rússia i de l'entorn de l'antiga Unió Soviètica, és a dir, tenim gent de tot arreu, a diferència dels anys 70, dels anys 20-30, que era interna. Si ara miréssim, això és una gràfica per passar-la ràpida, el percentatge de població nascuda fora de Catalunya que hi havia durant tot el segle XX, és aquesta columneta d'aquí sota. La idea de que ara la majoria de la gent ha nascut fora no és certa, hi ha un 37% de persones que han nascut fora de Catalunya actualment, en la dècada que estem, però tampoc és cert que ara hi hagi un gran canvi, perquè si mireu aquesta columna, des dels anys 60, la columna no està ben feta, perquè està feta a escala de la població, però si mireu el percentatge, des de l'any 60, un 38% de la població de Catalunya, entre un 30 i un 38, eren nascuts fora. Per tant, la situació que en el país molta gent ha nascut fora és estructural des de fa 60 anys. No és cap novetat. I en els anys 20 i 30 hi havia bastanta també. En els anys 30 hi havia gairebé un 30% de la població que havia nascut fora. Per tant, la diversitat no és cap novetat. En aquesta imatge només vull que us fixeu en la taca d'aquí del mapa de Catalunya. La població de Catalunya, 7 milions i mig, nacionalitats moltes, de molts orígens. En aquest mapa, fixeu-vos com la presència de gent de molts orígens no és un fenomen només metropolità. Si tu te'n vas a Anglaterra, al Regne Unit, la majoria de la immigració s'ha concentrat a la ciutat de Londres, moltíssim, i en les grans ciutats industrials. I si te'n vas pel camp, molt poca gent d'altres orígens. A Catalunya no ha passat això. La població d'origen estranger, els immigrants, s'han repartit per tot el país. Hi ha alguna comarca amb menys percentatge, però gairebé a tot arreu hi ha molta, proporcionalment, és a dir, no hi ha comarques buides d'immigració. Hi ha moltes. I hi ha comarques que no són urbanes, que tenen alts nivells d'immigració. I no està generant això situacions greus de convivència. Poso un exemple, la població de Guissona, no sé si la coneixeu, a Lleida, a la comarca de la Segarra, que és la seu de la famosa cooperativa agrària de Guissona, que ha inundat Catalunya de botigues. La cooperativa agrària de Guissona ha necessitat una quantitat de mà d'obra enorme i el 50% de la població de Guissona són estrangers. La convivència a Guissona és relativament bona, relativament, per fet que la meitat de la població ha nascut fora. No es van matant pels carrers cada dia tots. Una convivència relativament bona.
En altres llocs, si haguessis tingut un 50% de població que ha vingut de cop i de fora, hi haurien tensions socials. A Catalunya tenim, bueno, tenim unes característiques específiques, que no hem de ser triomfalistes tampoc, després ja entraré una mica en evitar el triomfalisme, però que han fet que no tinguem un esclat social tremendo com podrien tenir altres països. Passem molt ràpid en més informació per anar veient. El rànquing, aquí fixeu-vos en tot cas en aquesta banda d'aquí, de les nacionalitats. La immigració a l'estat espanyol, que també és important, a la resta de l'estat espanyol té bàsicament dos components prioritàries, que és la llatinoamericana i els romanesos. Si tu te'n vas a Andalusia, al centre de la península, al País Valencià fins i tot, la majoria dels immigrants predominen aquests dos orígens. En canvi, a Catalunya tenim un còctel molt més variat, molts més marroquins que la resta de l'estat, molts més xinesos, molts més pakistanesos. Quan aquí apareix Itàlia, a sota d'Itàlia hi ha els argentins, perquè hi ha molts argentins amb doble nacionalitat argentina i italiana, hi ha molts, per això Itàlia és un dels les comunitats, les nacionalitats que hi ha més presència d'estrangers, hi ha molts llatinoamericans també, però fixeu-vos, el nostre còctel és bastant diferent, predominen uns orígens que no s'estan donant a la resta de l'estat espanyol. Això no és ni volgut ni buscat, això és una qüestió potser que va vinculada a les oportunitats econòmiques que es donen més a Catalunya i que treuen uns perfils més cosmopolites d'immigració. Per aquests immigrants, Catalunya ha estat un lloc on venia a muntar negocis, o venia a treballar al camp, o venia a treballar a la indústria de l'obra. No? A la resta de l'estat això no es donava tant. La diversitat ha entrat a les famílies. El 33, són dades del 2015, crec recordar, el 33% dels pares, dels progenitors de criatures nascudes a Catalunya, un dels dos era estranger. De cada 100 naixements, 33 tenia o el papa o la mama o els dos que no tenien carnet d'identitat, sinó que eren persones encara amb nacionalitat estrangera. Compteu que també n'hi ha bastants, que gent que ja té la nacionalitat espanyola, però l'han adquirit i que, per tant, culturalment, per fenotipus, per aspectes, tenen el mateix aspecte que altres que no la tenen. Per tant, els números encara serien més grans. Els matrimonis, el 21% dels matrimonis tenen un cònjuge com a mínim estranger. Per tant, la diversitat ens ha entrat a les famílies. Segur que coneixeu gent amb, no diríem, matrimonis mixtes o matrimonis que ja tenen criatures d'aquests. El país, a més, s'ha tornat obert. La idea que se'ns ha acabat la immigració perquè ara el saldo és equilibrat, és correcte, és equilibrat, però no vol dir que s'hagi acabat. Aquí teniu les entrades i sortides des del 2009, si veieu aquí en la gràfica, que es comencen a igualar, vol dir que no pugem ni baixem molt de població, però sí que entra i surt cada any a l'entorn de 100.000 persones. Això és una societat oberta. Som 7 milions i mig, però cada any entren o surten 100.000 persones. Vol dir que les necessitats d'acollida les haurem de mantenir sempre, perquè sempre ens estarà venint gent, més o menys, però també marxant. I el volum no creixerà, potser, però som una societat que s'ha convertit en una societat oberta. Per tant, ho hem de tenir en compte. I aquests estrangers que ja fa molts anys que han anat venint i que han vingut, l'altre mite que ens podríem pensar que és que marxaran, perquè venen uns anys i marxen, també és mentida. Això és un mite que tots els migrants, tota la gent que fa un projecte de migració, el té al cap. Quan va haver emigrants espanyols cap a Alemanya, quin era el seu objectiu? Anar a Alemanya, fer diners i tornar. Alguns tornen i altres no tornen, molts no tornen. I en el cas dels estrangers que han vingut amb aquest mateix objectiu, que anaven els nostres paisans a Alemanya o a Suïssa a guanyar-se la vida, doncs també es queden, molts no tornen. I la dada és que més del 70% dels estrangers que viuen a Catalunya ja porten 5 anys, que és un període llarg de temps, però és que hi ha un 40% que ja en porten 10. Per tant, aquella idea de dret de ciutadania costa molt explicar aquest 40% que porten vivint 10 anys aquí, guanyant-se la vida, pagant els seus impostos, portant els nens a l'escola, compartint les festes majors, etcètera, etcètera, de que tenen uns drets diferents o menys drets que els que hem nascut i hem tingut la sort, si li voleu dir a vegades sort, de tenir la nacionalitat espanyola. Per tant, és complicat explicar-los-hi, tu no, és complicat, perquè ja porten 10 anys i per tant han refet la seva vida aquí, s'han fet uns més de nosaltres. Hi ha una pressió d'aquesta situació, que és que la cohesió social, quan hi ha aquests increments importants de població
que venen a treballar però que també han patit la crisi econòmica, que l'han patit tots, però ells també, donen lloc a moments de tensió o poden donar llocs a moments de tensió pel que fa a la cohesió social. Aquí teniu la línia de l'atur dels estrangers i dels nacionals. Què ha passat amb la crisi? Tots ens ha augmentat l'atur, però els estrangers molt més. Les taxes d'atur dels estrangers, de la gent que no té DNI, multipliquen per dos o més la dels que sí que tenim DNI. Per tant, això genera, pot generar dificultats socials si no ho gestionem, si no ho treballem. Igual amb els ingressos dels nacionals espanyols i dels estrangers, de promig, tant pels homes com per les dones, són bastant diferents. No cal abundar molt en el tema perquè ja ens ho podem visualitzar fàcil. O l'èxit acadèmic, això sí que és una dada preocupant, realment preocupant. I aquesta ens preocupa especialment el govern de Catalunya i forma part del nucli de les polítiques que al final us explicaré en l'última part. Si el teu fill té DNI espanyol, si és espanyol, un de cada 10 nens d'aquest tipus no aproven l'ESO, no graduen l'ESO. Per tant, hi ha un 10% aproximadament de fracàs. Però si el teu fill no té DNI espanyol, això es multiplica per 2, per 3 o per 4. Si és africà subsaharià, per 4. És una xifra molt preocupant, que el 40% dels nens que els seus pares són africans, subsaharians i no tenen nacionalitat espanyola, no graduen l'ESO. Si tu no gradues l'ESO, el teu itinerari laboral i futur és molt, molt poc esperançador. Ocupacions de molt baix nivell econòmic i gairebé abocats moltes vegades al sistema dels serveis socials i de l'ajuda i del subsidi perquè no tens oportunitats. Clar, si el 40% està en aquesta situació, d'aquí 10 o 20 anys, això, llum d'alerta important, es converteix en un problema social si no el tractem. I això ha passat també amb els d'origen xinès, pakistanès, llatinoamericà. En el millor dels casos dupliquen la taxa, que és una qüestió que creiem que és molt preocupant. I què diu la gent? Què diem als ciutadans? Doncs curiosament, la percepció de la ciutadania, sempre trobarem el contraexemple, i aquí el teniu al costat, el que diu Llamps i Trons d'aquestes qüestions, però en les enquestes d'opinió, la percepció de la immigració, de la relació amb els immigrants com a problema important o molt important de la societat, ha baixat en picat. Ha baixat en picat respecte a uns anys en què aquesta percepció era més problemàtica, els moments inicials de la crisi. Curiosament, hem passat tota la crisi econòmica i la gent ha tret la preocupació sobre els immigrants de la seva agenda de problemes. Han dit que el problema no són els immigrants. El problema és que no hi ha feina, el problema és que rescatem els bancs i no rescatem les persones, el problema és els que siguin, són nosaltres. No el problema és que han vingut a treballar una gent aquí que ens roben la feina o que ens treuen els subsidis. No ho diu la gent, almenys en aquest país. Això no es veu molt bé la gràfica que us plantejo aquí perquè és molt petita. És una gràfica que vam fer amb els vots en el Parlament Europeu l'any 2014 de forces polítiques racistes o xenòfobes. Catalunya tenia un 0%. Hi ha altres països que tenen el partit de govern racista, Hongria, per exemple, és un cas dramàtic, el partit que governa és obertament racista, però és que el primer partit de l'oposició és molt més racista que el partit que governa. Hi ha altres països, uns veïns nostres, d'aquí dalt, de França, que la candidata a la presidència de la República Francesa és una senyora racista i xenòfoba, i d'extrema dreta, i traurà un 40% de vots. O a Alemanya, que hi ha un partit també racista i xenòfob. O al Regne Unit, que hi ha una força política que ha forçat finalment el famós Brexit, que és el UKIP, l'United Kingdom Independence Party, que va a l'entorn, quan hi ha eleccions europees, del 20% del vot, que és un vot racista i xenòfob. Clar, a Catalunya tenim un 0%. Tenim exemples, però, de polítics racistes, també. Tenim algun, i per desgràcia els sentim garlar de tant en tant. I alguna vegada algun partit ha tret la xenofòbia com a eix polític, en algunes eleccions municipals han tret algun regidor, però no s'han fet un espai polític com passa en altres països europeus. Què és el que fem des de Catalunya? Practicar les polítiques d'integració ja fa molts anys. Això no és una medalla ni d'aquest govern ni de cap govern en concret, perquè això ho ha estat fent tots els governs de la Generalitat i dels ajuntaments de Catalunya fa molt de temps. Què vol dir aquestes polítiques? Que hi ha un primer nivell igual per tothom. Tant si ets un estranger irregular, en situació irregular, que és una situació administrativa que tenen alguns, com si no. Tots tenen dret a accedir, per exemple, al padró municipal. S'ha de poder empadronar qualsevol persona que resideix als serveis socials bàsics,
el dret a l'ensenyament obligatori pels fills, l'assistència sanitària bàsica. Va haver un govern espanyol que la va treure i el govern català ha estat, ara ja ho ha traduït en una llei, però ha estat oferint de facto l'assistència sanitària a tothom. Podem dir, no, si ets un estranger irregular, no et deixem anar al metge, vale, però quan enganxis la tuberculosi contagiaràs igual al teu veí, perquè el bacil de Koch no entén de targetes de residència i t'agafa i et contamines igual, no? Per tant, aquesta idea de sentit comú, alguns no la tenien, afortunadament altres l'han tingut, i aquí a Catalunya, com a mínim, l'assistència sanitària s'ha ofert a tothom. Per tant, hi ha un bàsic igual per qualsevol persona que resideix. Segon pas, el pas de les persones estrangeres que ja tenen autorització de residència, que això implica que també entren en el joc del pagament d'impostos, de taxes, entren en el joc de la ciutadania. I aquí el nivell de drets que tenen les persones estrangeres en situació regular és gairebé equiparable al d'un ciutadà. L'única diferència, en dos, és en l'aspecte dels drets polítics de votar en certes eleccions, que hi ha limitació. En algunes eleccions, a les municipals, es permet el vot si hi ha convenis amb els països dels quals provenen aquestes persones o si ets de la Unió Europea. En algunes altres, si també hi ha aquests convenis, pots votar, però hi ha bastantes més limitacions. I després, amb el tema de l'accés al treball públic. Si ets estranger, no pots ser funcionari. Això sí que és encara una limitació taxativa, tant funcionari municipal com estatal o de la Generalitat de Catalunya. Pots tenir un contracte laboral amb l'administració. Hi ha molts metges, per exemple, al sistema de sanitat primari, que són estrangers i estan contractats, però funcionari no pot ser. Però a part d'aquests dos detalls, mateixos drets. Perquè l'objectiu que hem tingut des de fa molt de temps és la plena ciutadania. Ho representem en aquest gràfic. Quan arriba algú amb la maleta a l'aeroport, ara ja no arribes a l'estació de França com passaven els nostres pares, o com va passar amb els nostres avis, o com algú pot haver arribat, ara baixes de l'aeroport del Prat o has entrat per on has pogut. Però quan arribes en aquesta situació inicial, comença un procés d'acollida i integració que en l'horitzó, encara que aquella persona no ho sap quan arriba, per nosaltres l'horitzó és que arribaràs a ser ciutadà. I que els teus fills festejaran amb les meves filles i que tindrem nets comuns i que tu acabaràs votant i sent el president de la Generalitat de Catalunya, com ha passat. I que acaba entrant, per tant, en una dinàmica que per nosaltres l'horitzó és el de la plena ciutadania. Per tant, els problemes ja no serà un problema a discutir entre ells i nosaltres. Els problemes que tenim són ja problemes entre catalans i catalanes, que es poden dir com es diguin, tenir la religió que tinguin, els seus pares poden haver nascut on sigui, però ja són problemes que es donen entre conciutadans. Segon element de les polítiques d'integració, el reconeixement dels drets des del primer moment, si és possible, i drets porten aparellats deures, evidentment. El rumor inventat o els tòpics de que els estrangers, els immigrants, tenen certs drets que els autòctons no tenim, és literalment fals sempre, i el podeu desmentir d'entrada. Absolutament, tenen els mateixos drets. Ja hem dit la distinció, que són els drets polítics, al final. Els mateixos. Oh, però és que tenen més ajudes. Si tenen més ajudes serà perquè són més pobres, i si tu ets un pobre autòcton tens les mateixes ajudes que ell. És així. L'altra cosa és la venda mediàtica que algunes persones puguin fer, però la realitat és que tenen els mateixos drets. Per tant, el nostre model és d'igualtat de drets, en tots els sentits, i això porta per allà també igualtat de deures. Un altre principi d'integració, l'accés als serveis públics no pot ser diferent. No té sentit que féssim una escola pública pels immigrants i una altra pels autòctons, o que féssim uns serveis socials pels immigrants i uns serveis socials pels autòctons. No han d'haver serveis públics en què et pregunten si tens nacionalitat espanyola o no. Això és una absurditat, que hi ha països europeus que sí que tenen certes dualitats de serveis, i és un mal model, perquè llavors això no ajuda a organitzar una societat cohesionada. Construir les polítiques pel consens. Això és una foto que no es veu molt, però era la foto de la signatura del Pacte Nacional per la Immigració. Es va signar l'any 2008, el van signar totes les forces polítiques. El va signar el Partit Popular i Ciudadanos també. Partit Popular i Ciudadanos estaven d'acord en moltes mesures que, si les llegiu, les podríem qualificar del món de l'esquerra molt progressista, pel que fa a la integració sobre el paper. Després les polítiques que puguin fer des de l'Estat seran unes altres. Però a Catalunya i en aquell pacte van estar d'acord amb tot. L'únic tema que no van estar d'acord, Ciudadanos i el PP, algú se'l pot imaginar, només n'hi ha un, i que el van excepcionar en la signatura, la llengua.
la llengua catalana. La resta no van posar cap pega. Per tant, polítiques fetes des d'un amplíssim consens polític i social. Amb un model que ja us l'he comentat abans, que és aquest del model de la interculturalitat, de la igualtat de drets. I aquí entrem una mica en un tema que sempre és conflictiu. Però què vol dir això exactament? Això vol dir que tenim uns elements compartits, uns elements que no tenen excepció cultural, que bàsicament són els drets humans, la igualtat entre home i dona, la llibertat religiosa, la llibertat d'orientació sexual, diríem, els valors democràtics, que aquests no tenen cap excepció. No em vinguis explicant-me que en la teva religió la dona té un rol subordinat a l'home. Serà en la teva religió, però en aquesta societat això no es tolera, no s'accepta, i per tant no farem una excepció cultural, per dir-ho d'alguna manera, amb aquests valors particulars que pugui tenir algú. O és que en el meu origen els homosexuals estan apedregats i perseguits. Doncs aquí no. Hi ha uns quants elements que no hi ha excepció cultural i per tant són compartits. Ens hem posat democràticament d'acord en quins són, que jo crec que és un consens amplíssim de la societat al voltant d'aquests temes. I a més li afegim un element d'identitat necessari, que és l'element d'aquell instrument que ens permet comunicar-nos a tots. A Catalunya tenim dues llengües oficials, però la específica, la pròpia del país, que és la llengua catalana, la considerem un element necessari també, perquè si negues la llengua catalana a una part de la població, senzillament els estàs apartant del procés d'integració. Això no vol dir que t'obliguen a parlar-la, però sí que has de conèixer la llengua i l'has de poder utilitzar. Per anar al mercat laboral, no saber expressar-se en llengua catalana és un problema, perquè t'ho demanen gairebé totes les feines. O sigui, és una qüestió fins i tot pràctica de que puguis tenir una mínima competència lingüística també en la llengua catalana. Per tant, aquest element també l'incorporem amb aquest paquet que li diem la cultura pública comuna. Fora d'això, fora d'aquests elements de llibertats i drets iguals per tothom i d'un espai compartit al voltant de la llengua catalana, cadascú que sigui com vulgui, que parli el que vulgui, que cregui en el que vulgui, que porti la roba que vulgui, perquè no són elements que posen en qüestió aquests valors comuns. Si no es posen en qüestió aquests valors comuns, la diversitat no només és tolerada, sinó que és benvinguda, perquè ens fa més variats, més forts, en certa forma més rics com a societat. Per tant, no li demanem a ningú que deixi de ser qui és, però sí que demanem a tothom que sigui a més, la clau és a més, també català, que formi part d'aquest paquet de valors compartits. Aquest és una mica tot l'escenari, no? I amb això és impossible? Doncs no és molt impossible, ja ho explicàvem abans, que aquesta màquina d'integració ha funcionat molts anys, moltes vegades. I aquí hi ha unes dades que quan les vam trobar ens vam quedar esparverats. Això és una informació d'Eurostat, de la estadística europea, en la qual hi ha el percentatge de persones que han après a parlar la llengua que parlen respecte al total de parlants. Fixeu-vos, hi ha un 60% dels parlants d'anglès que l'han après. Després l'altre 40% són els britànics, els del Regne Unit i Irlanda, no? Que són els que ho parlen de naixement. Doncs quina és la segona llengua europea que té un percentatge més alt de gent que l'ha après i la utilitza? La nostra, el català, per sobre del francès, per sobre de l'espanyol, per sobre del lituà, que l'han après molts russos vivint a Lituània. Fixeu-vos, per tant, que aquesta idea de que el català és un espai comú no ens la inventem, sinó que està allò avalada per les dades, avalada pels fets. Quedaria ara la part final, que és la part que jo crec que és la menys interessant del debat, perquè jo crec que és més interessant el compartir la reflexió sobre les idees i sobre com és el país, sobre què fem des del govern. Això ho passarem molt ràpid, ho passarem molt ràpid, i en tot cas, si algú vol detalls sobre alguna qüestió, l'abundarem més. El que hem de fer des del govern, bàsicament, és treballar perquè hi hagi cohesió social i diversitat, i respectar aquesta diversitat, perquè hi hagi igualtat sense discriminació per raó d'origen. No pot ser que un nen, si el seu DNI no és un DNI, sinó és un nombre, és un estranger, és un NIE, doncs resulta que suspenguis 4 vegades més l'ESO, això és intolerable. Has de suspendre el mínim possible, però igual que els altres, no pot ser 4 vegades més, poso aquest com a exemple. Després tenim un eix específic al voltant del refugi, tenim un tema específic que és acollir refugiats. Això no és una qüestió ni de moda ni és una qüestió d'estètica, és una qüestió d'obligació legal internacional. L'estat espanyol té un conveni signat, que és el conveni de Ginebra, que obliga a acollir les persones que fugen de persecució i no l'estem complint com a estat espanyol. I això és molt greu, perquè estem incomplint una llei.
Es veu que és molt important complir les lleis, o es veu algunes lleis, o es veu algunes persones, però després hi ha lleis que ens les saltem sense cap mena de problema, i no acollir refugiats vol dir, té com a conseqüència directa, que hi ha gent que pateix molt o que mor en un altre lloc, perquè no se l'està acollint bé. I per tant, per nosaltres és un element essencial, bàsicament de qualitat democràtica. I després tenir a punt eines perquè aquest país que estem construint entre tots funcioni bé, eines d'acollida i integració. Tot això, aquestes idees, les tenim posades en un pla de govern, el Pla de Ciutadania i les Migracions, que és un pla que inclou línies de treball, programes d'actuació. Aquí entraríem, que és el que us deia, que ho podem passar més ràpidament, i si voleu, doncs, si hi ha algun tema que us preocupa o que us interessa, potser és més a demanda que us l'expliqui. Però bàsicament són aquestes idees que us he dit abans, treballar la interculturalitat, la diversitat. Aquí només destaco dues coses. Lluitar contra les discriminacions és molt important, i contra el racisme, perquè si tu a una persona li estàs dient no, aquí tots som iguals, no passa res si tu ets diferent, però després pel carrer, en la recerca de feina, en els resultats escolars o en la relació amb l'administració pública, imaginem que passés, no, se't tracta diferent, això és un problema, m'estàs mentint, m'estàs dient que som iguals i no em tractes igual, Això és important treballar-ho. Com també és important prevenir la islamofòbia i l'extremisme violent que neix al voltant de l'ús, del mal ús de la religió com a excusa per fer actes violents. No cal parlar més clar, si voleu parlem més clar, però és molt important incidir en aquestes dues qüestions que van juntes, que són dues cares de la mateixa moneda, Uns i altres, el que és islamòfob, com el que és extremista, violent, que ha agafat la religió com a excusa pel seu extremisme, en el fons busquen el mateix. En aquest cas, busquen que si ets musulmà no puguis viure en aquesta societat, perquè el que és islamòfob vol fer-te fora d'aquí, i el que és jihadista el que vol és que no et barregis amb els d'aquí. Tenen un objectiu compartit, i és molt important lluitar contra uns i altres. Buscar la igualtat sense discriminació amb la feina, intentar reduir aquests diferencials d'atur que hi ha, d'oportunitats, i amb l'èxit escolar, importantíssim. Un objectiu que tindrem és intentar treure aquesta discriminació de l'accés a la funció pública. Volem treballar perquè hi hagi funcionaris que siguin estrangers, que hi hagi profes d'escola i d'institut i mestres d'institut que siguin estrangers. És important això, que també l'estranger tingui accés al treball públic, perquè aquest accés és el que dels anys 50, 60 i 70, una part del motor d'integració va ser precisament això. Gent que entrava a treballar de mestre, de la sanitat, en un ajuntament, i que millorava la seva situació gràcies al treball públic. Ara l'estranger ho té tancat, i això és una porta que li hem d'obrir, també. El tema del refugi, que bàsicament és la qüestió de tenir una bona acollida pels refugiats, i en això estem treballant molt. Segurament, de tot el que us he explicat, serà el més mediàtic, el que surt més als mitjans de comunicació. L'altre és molt important, això és molt conegut, no és que no sigui important, però segurament és el que coneixeu més. I finalment, les eines de l'acollida i la integració que hem de mantenir vives, el servei de primera acollida, que és aquesta idea que qualsevol que ve a Catalunya li oferim una porta d'accés, que li expliquem com funciona el mercat laboral, com funciona la societat, i l'ajudem a aprendre la llengua perquè iniciï aquest procés d'integració. I jo amb això crec que ja m'he excedit segurament sobradíssimament del temps, i en tot cas, a part d'agrair la paciència, si teniu alguna intervenció, alguna opinió, alguna pregunta, seria el moment de fer-les. Bé, abans d'obrir el debat, voldríem agrair a Montserrat Vilella, la nostra regidora específica amb aquest tema, diputada també del Parlament de Catalunya, que volia ser present en aquest acte i no ha pogut ser a l'obertura, perquè avui es feia l'assemblea de càrrecs electes a Poblet, que és, diguem-ne, una mesura per garantir el post-referèndum. No sé si... No ens esplayarem. Però volia ser present amb nosaltres i jo li voldria oferir la tribuna perquè, doncs, si ens volgués fer una petita salutació, i després obriríem el debat, perquè jo crec que dona per posar matisos. Tens la paraula, Montserrat. Bé, res, només una petita salutació. Disculpar-me, com deia el Quim Besora, que he hagut d'arribar una mica de tard perquè teníem un altre acte, però en tot cas jo penso que el més important és que pugueu parlar vosaltres. En primer lloc, agrair al Centre de Lectura i al Quim Besora, doncs, que tinguin aquesta inquietud de poder fer aquest tipus de xerrades, perquè són temes que sovint
se'n parla molt lleugerament, però molt probablement tenim poc coneixement i a vegades poc temps per reflexionar amb aquestes qüestions. I està bé que persones que amb la claredat que el Carles Macian ens ha fet aquest, almenys tota l'estona que jo he pogut veure, i per tant entenc que ha sigut tota la xerrada, la claredat de l'exposició del que ha fet, et fa pensar i et fa situar moltes vegades a tu mateix, t'interpel·la amb com reaccionem a vegades en situacions davant de lo desconegut, perquè ell parlava, no? Perquè hi hagi doncs, una integració hi ha d'haver una acollida i hi ha d'haver de les dues bandes, una societat que acull i unes persones o uns col·lectius que es volen integrar a dintre d'aquesta societat, i per tant hi ha d'haver de les dues bandes. Quan poses cara i nom en aquestes situacions, les persones que coneixem, aquestes les respectem. El problema és quan parlem en general de persones que no coneixem i del que això, no? del que és el desconegut, dels estereotips, llavors allí moltes vegades ens podem sorprendre nosaltres mateixos. Per tant, jo trobo importantíssim poder prendre aquest moment de reflexió, que una persona experta ens ho pugui explicar, i a més, si té responsabilitats polítiques, doncs encara més, perquè llavors a sobre... No? Podem demanar... Exacte, a sobre doncs, pot explicar què és el que pretén el govern del nostre país a fer. No? Jo també us puc dir que com a regidora que tinc competències en aquest àmbit, jo també tinc en general amb tots els serveis socials i per tant conec molt bé aquesta qüestió, no? Doncs els hi doneu tot a la gent que està fora. Això ha baixat molt, és veritat. Nosaltres quan vam entrar a govern el 2011 era un estereotip que es deia molt, però després realment això va canviar, perquè realment, malauradament, la crisi el que va fer és que moltes persones d'aquí entressin en situació de vulnerabilitat, de pobresa, i llavors es va evidenciar que els serveis i les ajudes anaven també cap a aquestes persones. Una persona que està en situació de vulnerabilitat sempre té tendència a pensar que els altres els hi donen més que a ell. Això és normal, perquè si costa arribar a final de mes, si tens canalla i no saps si el dia 28 tindràs què donar-los de menjar, és normal. Però hem de prendre aquesta distància i us puc dir que jo que m'ocupo tant per la banda dels serveis socials en general, a tothom, com per la banda de la convivència, de la immigració i d'atendre la diversitat dels col·lectius que tenim, perquè ara parlem de persones que han vingut de fora, però atenem també altra diversitat, doncs que sóc el poble gitano, que vam fer la taula del poble gitano i que s'ha de tenir en compte, perquè a vegades una de les coses que potser no vam fer bé és que vam voler pretendre socialment que estigués tan integrat que després no hi ha manera, per exemple, treballant a l'èxit escolar dels nens del poble gitano, vam haver de buscar les llistes i per cognoms, perquè negar la diversitat no ajuda a trobar la forma de buscar l'encaix. La interculturalitat el que pretén és això, no? És reconèixer l'essència i la cultura dels diferents col·lectius, però que n'hi hagi una que sigui la que jo dic la vehicular, que això s'entén molt en escola, perquè el català com a llengua vehicular, que ha fet aquestes dades que dèiem ara, el català com a llengua vehicular a l'escola s'entén molt bé, però culturalment també hem de tenir aquesta idea. Hi ha una cultura vehicular i després hi ha la cultura que porta cada un. Jo quan vaig a les... I disculpeu, perquè com que és un tema que hi estem molt, potser m'estic allargant més del que voldria, no? Però jo quan vaig a una festa dels romanesos, aquí tenim magrebins, romanesos, les persones d'Amèrica del Sur són menys de les que realment a vegades ens sembla, però numèricament, jo vaig a una festa de romanesos, una festa de gitanos, vaig a una festa de diferents col·lectius i jo els hi dic: celebreu la vostra festa,
transmeteu-la als vostres fills, perquè normalment és la primera generació, la que ve, la que té aquesta necessitat més imperiosa de poder. Celebreu i transmeteu, perquè aquesta essència, que és la que us dona sentit a vosaltres com a persones, com a col·lectiu, com a cultura, no perdre-la us ha de permetre estimar, viure, treballar, i us ha de permetre també integrar-vos en aquesta cultura comuna, aquesta vehicular, que evidentment tindrà molt a veure amb la llengua catalana, amb la tradició judeocristiana, ja dic tradició, no tant religió, però sí que serà una cultura, però que la formarem entre tots, i que serà diferent, i al llarg de les diferents migracions acabem veient que ser català és una mica diferent. No? Fa uns anys, dir-se Fernández, doncs un no acabava de saber si era català o no, ara sí. I molt probablement, d'aquí uns anys, quan s'integri tot aquest pic de migració que va arribar, doncs probablement serà alguna cosa diferent. Molt relacionat, tampoc no som tan diferents els catalans, no? Ara, de fa 20 anys, però sí que hi ha matisos. I ara vas amb un menú i veus gaspatxo. I fa 30 anys no en prenies, no? Però tot això, el que jo us volia dir és que és important que a nivell social de cada un de nosaltres, social me refereixo de ciutadans, cada un de nosaltres com a ciutadans, ens puguem prendre el temps de reflexió per poder veure com ens situem davant d'aquestes situacions que moltes vegades segurament si les reflexionem ens sorprendrem nosaltres mateixos del que fem en moments determinats. Jo només agrair l'explicació i superinteressada ara a veure quin debat es genera, i agrair també que hagueu fet aquesta jornada. Bé, doncs obrim, si hi ha preguntes, tenim un micròfon o... Bueno, si voleu... Sempre. Bueno, si voleu... I per això, si podem. Jo voldria fer una intervenció, però bueno, per obrir... Com... Bueno, digui. Bé, bones tardes. Moltes gràcies per la seva explicació. Està molt interessant. Miri, jo la meva opinió personal és que hi ha coses que ens portaran molts problemes a curt termini. I només li portaré una anècdota. Jo he tingut relació amb gent estrangera, pels motius que siguin. I un dia, un xicot romanès em va preguntar quantes vegades pagava la dona durant el mes. Perquè diu que normalment se l'ha d'avisar que el que mana ell, que el que manen són els homes. Llavors, si aquesta gent porta aquestes idees com si diguessin tan fixes que ja deuen haver anat dels seus avantpassats, és molt difícil que aquesta gent no portin problemes, que els vegem amb ulls diferents. Perquè a mi no se m'ha acudit, vaja, preguntar a ningú quantes vegades pegues a la teva dona. No sé si m'explico, senyor. He viscut també a Sud-amèrica. Les bandes juvenils que hi ha allà són una cosa molt més perillosa del que ens imaginem. I aquí, pel motiu que sigui, no hi podem fer res, perquè es veu que també és algo que aporten a la sang. Res més. Moltes gràcies. Fem alguna pregunta més? Sí. Alguna pregunta. A veure, hi ha una pregunta que voldria fer, i després fem tres i després per concentrar, perquè si no se'ns farà llarg. Heu apuntat dos problemes, i un és el tema del diferencial amb assolir els nivells mínims d'educació, amb el tema de l'ESO, i l'altre és el tema de l'accés a la funció pública com un element de sensor social. No? Llavors, clar, ens trobem, per exemple, a nivell, per no arribar al que ha passat a França, amb les revoltes aquestes dels Baliers, etc., que són terceres i segones generacions. Hi ha nois i noies, aquí del centre doncs, veiem que entren amb assiduïtat, vull dir, se senten còmodes a la nostra sala de conversa, a la nostra biblioteca, hi ha noies que van amb vel, hi ha noies que doncs, hi ha de tot tipus, i a nosaltres ens agrada,
estan habituats a ser iguals en el seu procés educatiu, tenen potser aquest problema, doncs el pare sempre t'ajuda, si el pare té dificultats culturals i educatives, doncs no t'ajudarà tant, i això també explica moltes coses, però arriba un moment que la realitat és molt crua i es generen situacions de frustració. Tu has estat acostumat a anar a les colònies, has estat acostumat a accedir a les biblioteques, has estat acostumat a ser igual que els teus companys, però arriba un moment que l'accés al món del treball, l'accés a la realitat, és molt complicat i et trobes abocat en situacions que no et pots professionalitzar, etc. Llavors això genera una actitud de violència, d'agressió, etc. I aquestes situacions de violència i d'agressió, amb els sectors en què convius, se revolten també els autòctons, també hi ha una situació, i això doncs ara no es dona, però pot donar situacions com aquesta que estava explicant a França. I això també doncs amb el tema de l'accés al treball a través de l'administració pública, que va servir per integrar doncs d'alguna manera també a futur, pot generar dificultats i situacions conflictives que poden retroalimentar situacions de xenofòbia i d'això. Hi ha alguna pregunta més o fem una segona? Sí, hi ha alguna. Jo volia preguntar si hi ha algun control de tota aquesta immigració, els que treballen i els que no treballen. Perquè, a veure, totes les subvencions que van per ajudar els lloguers i tot, quin control hi ha? Perquè, per exemple, jo tinc veïns que sí que no tenen tres fills, cotxe, tenen, no treballen ni l'un altre, almenys a mi m'ho han confirmat, llavors jo em pregunto de què viuen. Pues és molt senzill, quan no tens ingressos, tant ets si ets marroquí com si ets de Reus de tota la vida, quan no tens ingressos vas als serveis socials i tramites algun tipus d'ajuda que està establerta amb els mateixos criteris per tothom, habitualment és la renda mínima d'inserció, i tens uns mínims de subsistència. Aquests mínims són curts, eh? O sigui, el mite de que poden viure, home, es subsisteix, però són uns mínims, eh? La renda mínima d'inserció, si no vaig equivocat, 400 i pico euros, i si la unitat familiar és més gran, igual té uns petits arrodoniments cap a dalt, però són quantitats molt petites. L'altra qüestió, sí, però l'altra qüestió pot ser, no conec el cas, i això és una cosa que des de la proximitat, des dels serveis socials de l'Ajuntament ho podrien analitzar més bé, és si hi ha algun tipus d'activitat econòmica que no expliquen, que tenen altres fonts d'ingressos que no declaren. El tema de treball en negre no és exclusiu dels estrangers, eh? Més aviat, per desgràcia, és bastant extès, siguis d'on n'hagis nascut o n'hagis nascut. Una mica com la primera intervenció que s'ha fet sobre el tema de la violència de gènere. Desgraciadament, els catalans peguen bastant, maten bastant a les seves dones amb uns números no molt diferents en percentatge, no molt diferents als de la població, als de gent d'origen diferent, eh? O sigui, les víctimes, les dones assassinades per violència de gènere, si mires l'origen cultural, que això es pot mirar, no és molt diferent, el percentatge. No hi ha una prevalença que si ets llatinoamericà pegues més o si ets romanès pegues més. No. Ni una prevalença de classe social, que si ets pobre pegues més i si ets ric pegues menys. No. Són tòpics. I aquests tòpics, bueno, hem de mirar cas per cas, hem de mirar què passa en cadascun dels casos, però són situacions que poden córrer com a comentari, com a rumor, però que s'haurien de contrastar. I si hi ha alguna mena de frau, en el cas que un coneix, doncs es pot denunciar-ho o posar-ho en coneixement, no? si passa això. Jo crec, eh? I després, el tema que s'apuntava des d'aquí, que comentava el Quim, és molt preocupant. Nosaltres evitem fer una lectura triomfalista de el que li podem dir el petit miracle català. Miracle, si li voleu dir, el petit miracle català és que en 15 anys ha vingut 1,5 milió de persones. Cap país del món en 15 anys ha crescut un 25% la seva població. Un creixement amb diversitat cultural enorme, amb un indicador concret que, si voleu, us dono, que és que el percentatge de població de religió musulmana que hi ha a Catalunya és un 7%,
Amb això estic dient que hi ha una component cultural diferent, més diferent que altres, que els llatinoamericans, per exemple, tenim molta proximitat lingüística i la religió pot ser molt més propera. Els romanesos és una llengua llatina. És a dir, tenim poblacions que són bastant més diferents, incloem no només els marroquins, els pakistanesos, senegalesos, hi ha molts orígens. Per tant, en aquests 15 anys ha vingut un 25% més de població, molts amb molta distància cultural i de creences, i a Catalunya tenim un vot racista testimonial. A Catalunya, en els barris, no s'encenen contenidors i es cremen cotxes perquè hi ha revoltes juvenils, com passa a les banlieues de París o com passa en altres països que hi ha moviments xenòfobs, etc. Què està passant? És a dir, hi ha hagut una crisi econòmica a l'estat espanyol i a Catalunya duríssima per tots. Tenim un estat del benestar pressionat terriblement, i a Catalunya encara més, per un maltracte fiscal que tenim i per uns recursos limitadíssims que tenim. Tot això és un còctel que quan el 2008 algú començava a fer perspectiva de què passaria amb tota la immigració que tenim, amb la seva diversitat, crisi econòmica, estat del benestar amenaçat, etc., etc., la foto que podia fer era que en el 2015 correrien la sang pels carrers. I no ha passat res. No ha passat gairebé res digne de passar allò a dir, ostres, que hi ha un esclat social. No passa. Amb això podem estar contents? Sí, podem estar contents. Segurament fem coses ben fetes, la Generalitat, els ajuntaments, les entitats, el món associatiu, segurament fem coses ben fetes, però anem en compte, és la primera generació. Són els primers. Els que arriben, arriben amb un objectiu que és treballar, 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 instal·lar-me els papers, a veure si tinc el permís de residència i treball, després a veure si em donen la nacionalitat. És una generació que no reclama, que ha vingut, ha fet el salt, són ells els que han viscut el pas de la seva realitat a una nova, i són els seus fills que ja han nascut aquí, que són tan catalans com els nostres fills amb 8 cognoms catalans, perquè són igual de catalans, els que, si quan aniran a buscar feina no li donen perquè vas a demanar feina i et dius Mohamed, o perquè ets pakistanès, o perquè portes un vel, o perquè ets negre, i ells ho viuen de dir, ostres, a mi m'expliquen que en aquesta societat tots som iguals i el discurs és aquest, però després no tinc oportunitats, passa o acaba passant el que comentava el Quim. Per tant, hem d'anar molt de compte de fer una lectura triomfalista de que ens van bé les coses, i ara que encara estem a temps, perquè ara tenim un marge que ens durarà 5 o 10 anys, en el que si fem bé les coses i incidim sobre el tema educació i feina i igualtat d'oportunitats, podrem redreçar un risc que si no fem res o l'agreugem, d'aquí 20 anys sí que tindrem banlieues de París. I llavors serà massa tard. Sí. Si em permets, i després de l'onada que hem vist dels anys 60-70, que hi va haver uns anys que hi va haver una feina molt important de treball de convivència. En aquell moment es deia, no, és català qui viu i treballa a Catalunya. I això va ser important, perquè era una mica el que explicaves tu, i venia a dir això amb un eslògan, per entendre'ns, molt fàcil, és qui viu, per tant territori, no? Del que explicaves abans, i treballa amb el sentit de qui té una actitud activa a la societat. No? Aquest treballa jo crec que volia dir moltes coses. Llavors, una mica perquè entenc que més o menys sou tots de Reus, almenys els que tinc, quasi tots us conec. Ara, per exemple, aquest matí, jo com a regidora he estat, una de les reunions que he tingut ha sigut una reunió dintre de l'àmbit de serveis socials, a part que tenim el Màscara amb ell, aquí a Reus, per tota la formació de la gent, dintre l'àmbit de serveis socials, els serveis socials d'atenció primària l'hem dividit, ens hem organitzat i l'hem dividit per àmbits. I un àmbit és de la gent gran, no? Perquè tenim molta gent que es va gran, un àmbit és d'infància, perquè hem de garantir que la canalla, doncs no, un àmbit també és l'àmbit de la violència, dones, tot això, i després hi ha l'àmbit, que això no hi està a tots els ajuntaments, a totes les àrees de serveis socials del país, però nosaltres hem fet un àmbit d'ocupabilitat. I això què vol dir? Que nosaltres dintre de serveis socials, a la gent que està cobrant prestacions, a la gent que potser no té ni prestacions, tota aquesta gent que podria treballar però no està treballant, estem analitzant quines coses ja tenim
a la ciutat per poder, perquè puguin tindre una oportunitat de que ara que hi comença a haver feina puguin treballar, i quines coses els hi falta. Hi ha, per exemple, un número de, dintre de tota la gent que estem estudiant, hi ha un número de persones que van venir, es van posar a treballar a la construcció, han perdut la feina, però igual han treballat 10 anys, i han cotitzat, tal, molt bons treballadors, i ara en aquest moment doncs ja porten uns anys sense treballar i igual no són competents ni en català ni en castellà. Perquè resulta que quan van venir el capatàs de l'obra doncs, era també marroquí. Dic marroquí com pot ser romanès. I ara en aquest moment, si nosaltres no fem l'esforç, com a acollidors que som, de posar aquells serveis que facin que aquesta persona sigui competent, és molt difícil que arribi a trobar feina. I per tant, estem treballant com a administració, o sigui, nosaltres com a administració de la ciutat de Reus, estem treballant per identificar si realment tenim els serveis suficients com perquè passin aquestes coses. Perquè poden ser persones de 40 anys, el que deies abans, que està cobrant una prestació, però nosaltres ens hem d'esforçar, i ho estem fent, per buscar veure si realment, perquè a vegades aquestes persones en el seu país d'origen inclús són analfabets. I llavors els serveis que nosaltres tenim, el servei de normalització lingüística, Marta Mata, ja en tenim de serveis, però l'analfabetisme ja l'havíem deixat una mica lluny. I per tant vol dir que ens hem d'esforçar, i si hem de ser acollidors vol dir que haurem de buscar la manera de que aquestes persones puguin ser competents per poder entrar al món laboral. Com a exemple, hi ha altres coses que s'estan fent, però hem de buscar que tots tinguin una oportunitat, i a més, bueno, drets i deures, no? de demanar que tinguin aquesta posició activa. Que tens raó, perquè a vegades avui en dia per fer de repositor d'un gran magatzem o per fer de PO, potser has de fer un petit informe. I si no saps o t'has de comunicar, has de dir portaré un camió d'aquesta manera. I a vegades llavors sembla que hi hagi gent que diu no, és que no he treballat mai, potser que ens faci un curs com s'ho ha fet per arribar aquí. No? Bé, hi ha alguna pregunta o algun plantejament més? De fet, se'ns ha fet sense adonar-nos a dos quarts de... Hi ha alguna pregunta a la sala? Voldries dir... És molt agradable de poder fer un tipus de feina diferent de la que fem cada dia, que és gestió, problemes diversos, que és dedicar una estona a xerrar sobre temes que ens apassionen. I ara la regidora, quan ha arribat, s'ha abocat, i si no ens controlem estem 3 hores aquí tots, perquè són temàtiques que ens apassionen, perquè és el futur de les persones i de la gent de les ciutats i del país el que ens juguem amb aquesta història. No? I com volem pels nostres fills un bon país, una bona ciutat, uns bons barris, volem que hi hagin oportunitats també per a aquesta gent, perquè si no, no viurem en un bon lloc. I volem viure en un bon lloc, estem contents i volem mantenir-lo. Bé, doncs, moltes gràcies. Anunciar que el dia 15 hi ha prevista aquesta conferència d'Open Arts, que va rebre el Premi Vidal Lletja d'aquest any. I després també dir que doncs, a l'estiu es tancaran les bases pel Premi per la Pau Liesel i Josep Vidal Lletja, que enguany ho han tomat el Centre de Lectura d'alguna manera, tot i que es manté la societat, el Centre de Lectura fa de mantenidor aquest compromís de futur, i que doncs, de la nostra secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques estem molt contents de poder oferir la nostra tribuna a persones doncs, que estan al davant de les polítiques públiques i que a més les saben explicar d'una manera tan clara i amb coneixement de causa i sobretot amb autoritat de expositiva, que és molt d'agrair. Moltes gràcies a tothom per la seva assistència i gràcies a vosaltres per haver vingut al Centre de Lectura.